que s'han fet durant els últims 30 anys. Tot l'altre és un afegit que un, evidentment, que d'això ja li agrada, i altres moments que ha de fer el protocol, segur. Que es repassin totes les comissions d'informació. Els bancs andorrans és de 4,8 milions. Vostè havia intervingut molt en tot això, eh? Déjame pinchar, déjame pinchar, déjame, creo que ya ahí, al de la derecha, ahí está. Jo estic segur que no és del... Això és mentida, això és mentida, això és mentida. Hola, què? Vine a Sant Llit. Contrat. D'això ja li agrada, hi ha altres moments que ha de fer. Els bancs andorrans és de 4,8 milions. De 4,8 milions és molt, bueno, es pot arribar a tenir 4,8 milions.